La naturalesa transnacional de la justícia global i dels reptes que la determinen, alguns d'ells recollits dintre de l'Agenda 2030, convida a la participació, de fet ens obliga a la participació d'una varietat d'actors, a contemplar altres perspectives, entre ells els governs locals. La cooperació que es fa des dels espais locals aporta un valor diferenciant al que és el sistema de cooperació. Què aporten? Aporten horitzontalitat, aporten reciprocitat, aporten proximitat i, per tant, afavoreixen la participació, afavoreixen l'aprenentatge mutu, afavoreixen una millor articulació dels actors. També la democràcia local, no?, que ha d'estar basada en una governança multinivell, una governança multiactor, i també la flexibilitat per posicionar-se davant de fenòmens que amb una lògica estatal és més difícil. No? Aleshores, nosaltres ho hem de veure això com una oportunitat. No? La major pulsió que tenen per la solidaritat que tenen els ajuntaments, les seves capacitats per treballar l'educació per la pau i l'educació per la justícia global. Per nosaltres això ha de ser una oportunitat per acompanyar-los en aquest discurs transformador, potenciar les seves capacitats per la mobilització, bé sigui a través de la divulgació, a través de la sensibilització o a través de la incidència per fer front a aquests reptes globals.